Hola! Això és Finances en Valencià. Ja t'he dit 1000 vegades que si no vols complicar-te en el tema de la inversió, doncs que comences a invertir avui mateixa i que penses a 10 anys. I així, segurament, ni t'equivocaràs, ni perdràs diners, ni res de res. No t'ho puc assegurar, però és el més probable que passarà. Ara bé, és molt interessant aprendre i entendre la conjuntura actual, tant econòmica com política, com geopolítica, com la que tu vulguis, de cara a la inversió. I això és el que vull explicar-te en el vídeo d'avui. Vull intentar a veure si te faig entendre com pots aprofitar la conjuntura d'un moment determinat de cara al plantejament de la teva inversió sempre a llarg termini. T'explicaré també alguns aspectes a curt termini per a que entengues el concepte, no per a que l'apliques, d'acord? Però el meu objectiu és això, que sàpigues veure com la conjuntura actual te pot ajudar en la inversió de demà. Anem allà! Bé, la moneda fiat, és a dir, els euros, els dòlars, els iens, és a dir, totes les monedes corrents dels països. D'acord? N'hi ha un fenomen molt clar econòmic actual i això és l'expansió monetària mitjançant el deute i l'augment de la despesa pública. Ho podem veure en la majoria de països importants del món. No vaig entrar a analitzar cada país, però ahí ho teniu. Això què significa? Doncs que els diners cada vegada valen menys. I més enllà de la inflació, que te l'ha explicat 70.000 vegades, també tenim el que se diu la inflació monetària, és a dir, la pèrdua de valor dels diners, que augmenta un 6% anual. Què significa tot això de cara a la inversió? Doncs que els actius refugi, com són l'or i el bitcoin, han de mostrar clarament o de tindre una tendència alcista, d'acord? A mesura que els diners de tota la vida perden valor, els inversors, els grans inversors, tot aquell que entén el significat de la inversió, ha d'invertir en or i ha d'invertir en bitcoin. Per tant, com a inversor particular que pots ser tu, hauries de veure clarament que és interessant des del punt de vista dels actius invertir tant en or com en bitcoin, o sols en or o sols en bitcoin. En el meu cas, per exemple, jo no tinc or, tinc bitcoin. Val? Però, si veiem la conjuntura econòmica actual, doncs clarament ens demostra que els actius refugi ja no diria que són interessants, jo diria que són hasta necessaris. La situació actual, no? Tenim l'última guerra que s'ha produït en Iran i ha provocat un augment del preu del petroli i, naturalment, tindrem un augment del valor de les empreses que treballen en petroli, extrauen petroli, comercien petroli, etc, etc, etc. Així tenim dues coses. La primera, ja vos he explicat, com us vaig dir en el vídeo de la bolsa no és un casino, val? Que
ya que fer-li cas no a Warren Buffett, ¿no? Sé codicioso cuando sean todos temerosos y sé temeroso cuando sean todos codiciosos. En un moment com l'actual on el barril de petroli s'ha disparat per dalt dels $100, doncs pot ser un bon moment per a vendre aquestes accions, perquè s'entén que estan avui sobrevalorades, perquè el preu del petroli està disparat degut a la conjuntura econòmica, política, etc actual. Val? Però és que, a més, en bolsa no només se poden guanyar diners comprant i venent, sinó que també se poden guanyar diners venent i comprant. Imaginem-nos que el barril ara està en $120, val? I jo tinc, jo què sé, 5 accions, no? Val? A $120 i anem a ficar que aquestes accions, per no liar-nos, valen 120 euros. Val? És una animalada, però bueno, perquè ho entengues clarament. Doncs jo venc les meves accions, 5 accions a 120 euros. I ara el barril de petroli, passen uns mesos i tal i qual, s'estabilitza la situació, etc i val 70. Val? Doncs jo, que he venut aquestes 5 accions a 120 euros, les puc tornar a comprar en 70. I estic guanyant el benefici de la diferència entre el que jo he venut i el que jo he comprat. No vaig a fer-te els números, fes-te els números tu i ho veuràs clarament. Val? Finalment, degut a la conjuntura actual, és evident que, per exemple, en el cas dels Estats Units, les empreses de defensa i armament van a pujar el seu valor en bolsa. Per què? Doncs perquè si augmenta la producció armamentística en els Estats Units, evidentment, l'Estat ha de recórrer a aquestes empreses i quan més produeixen les empreses, més beneficis tenen. Així que jo ja sabeu que sóc partidari de la inversió a llarg termini, és a dir, no estic dient-vos que compreu ara empreses de defensa, val, per a vendre-les quan, jo què sé, d'ací una temporada que s'estabilitza la situació. Però a lo millor és interessant entrar en algun tipus d'aquestes empreses que pugueu veure un recorregut a llarg termini perquè tinguen una situació financera estable i és molt bon moment per entrar perquè van a pujar el seu preu en el temps. Però és que, a més, tota la conjuntura econòmica actual ens ha de fer pensar que el 2026 ha de ser un any alcista en bolsa. La bolsa ha de créixer en 2026. Vos ha dit 1000 vegades que jo no puc previndre el futur, però sí que puc analitzar el passat i sí que puc aprendre de la conjuntura econòmica i política actual. I tot això me fa pensar que industrialment els Estats Units creixeran en 2026. I si creixen industrialment els Estats Units en 2026, augmentarà la bolsa en 2026. Això és analitzar la conjuntura per aprendre de cara a la inversió. I me puc equivocar, per supost que me puc equivocar, però, com sempre vos dic, mirant a llarg termini, inclús a lo millor que me puc equivocar en el meu raonament dins d'un any,
però el més segur és que a llarg termini el temps acaba donant-me la raó. Així que és interessant aprendre sobre tant la conjuntura econòmica, política, geopolítica, la que tu vulguis, per a aprendre com invertir. I inclús seria més convenient dir quant invertir, no? Per exemple, quan podem entrar en una empresa, quan podem vendre una empresa, quan apostar pels actius refugi, etc, etc, etc. Així que això era el que volia que vegueres en el vídeo d'avui. I bé, res més, donar-te les gràcies si has estat ahí veient el vídeo. Recorda la mítica frase, controla la pasta i seràs més feliç. I bé, espero que s'ho hàgiu passat molt bé estes falles i que ara continueu gaudint bona cosa de la vostra vida. Au, cacau! Si vols veure l'últim vídeo que vaig publicar, mira, així el tens. Si per contra t'agrada avançar, prosperar, millorar i tot el que puga acabar en ar, així, mira, així també, que casualitat. Tens un vídeo que està molt interessant. Ja saps, si vols avançar i no retrasar, finances en valencià, has d'aprofitar.